La diputada eivissenca al Congrés, Sofía Hernández, ha defensat el seu compte de Twitter, Pedro Sánchez, davant les informacions que asseguren que el sector crític vol provocar la dimissió del líder del PSOE abans de dissabte. I el diputat socialista Pere Joan Pons va defensar ahir Sánchez a la reunió dels socialistes al Congrés. Pons va posar com a exemple per a tot Espanya el model del govern balear amb Més i amb el suport de Podem. La Federació Socialista de Menorca considera que el Congrés que proposa Sánchez sembla més un plebiscit que una proposta de futur. A partir d'aquesta experiència que vivim a les Illes, amb un pacte de govern que té més coses positives que dificultats, que també n'hi ha, és cert, i de debilitats, però després d'un any, la nostra experiència en el govern també l'hem tractada d'explicar i de traslladar un context de dificultat a Espanya, però en el mateix temps que en el 20 de desembre i el 26 de juny va seguir existint una voluntat de canvi. No? Els secretaris generals, ahir ho deia Niceta, no els posa ni els lleva ningú, ni cap representant del Partit Socialista, en que siguin representants de comunitats autònomes molt importants, sinó la militància. I per tant, la militància, jo crec que sempre que es dona la paraula la militància, no es pot estar equivocat.